Gavarda sempre ha estat a prop de Beneixida i Antella, però la catastròfica pantanada del 82 va fer que es dividirà la seva població i una majoria se'n va anar a viure dalt de la muntanya, molt prop d'Alberic. Allí vivien unes casetes unifamiliars que hi havia al costat de l'antiga bateria napoleònica, una jove que es queixava als seus pares de forma contínua sobre les dificultats de totes les coses. No sabia què fer en la seva vida i estava cansada de lluitar quan pràcticament encara no hi havia ni començat. Semblava que quan anava aclarint-se un problema sempre n'apareixia un altre, més complexe, com passa en la vida real, clar. Un bon dia, son pare, que era xef d'un restaurant de la zona, se la va emportar al treball. Allí li va omplir tres olles amb aigua i les posa a foc molt fort. Prompte començaren a bullir les tres alhora. En una olla posa carlotes, en una altra va posar uns quants ous i en la tercera posa grans de cafè. Les deixa bullir durant una bona estona sense dir-li res a ella i es posa a fer el menú del dia. La filla, amb paciència desconeguda en aquesta edat, l'espera de forma impacient però controlada, preguntant-se per a què estava fent això son pare. Al cap de 20 minuts, el seu progenitor torna a les olles i va apagar el foc. Primer va treure les carlotes i les posa en un tassó. Després va fer el mateix amb els ous en un altre tassó. I per últim li toca el torn al cafè i li va dir a la seva filla: «Bonica, veus el que he fet? I tant que sí, porta molta estona veient-ho. Has cuit carlotes, els ous i el cafè». Va sentir amb el cap i li demana a la seva jove filla que tocara les carlotes. Ella ho va fer i notà que estaven blanetes, naturalment. Després li demana que trencara els ous, els lleva la dura closca i comprova que estaven durs. Per últim, li va demanar que tastara el cafè i ella ho va fer amb un somriure mentre es delitava amb el seu aroma. Com son pare es va quedar callat, ella li va preguntar: «I ara què, pare? Què significa tot això?». «Molt senzill. Has vist tres elements que s'han enfrontat en la mateixa adversitat. L'aigua bullint, però han reaccionat de forma molt diferent. La carlota va arribar forta i s'ha fet blaneta. L'ou arriba dur per fora i líquid en el seu interior i s'ha fet dure per dins. I els grans de cafè?». Doncs els grans de cafè han sigut els únics que després d'estar en contacte amb l'aigua bullint, amb la dificultat, l'han canviat i li han donat un aroma delitosa. Ara et pregunto jo, quan l'adversitat toca la teva porta, com vas a respondre? Eres carlota, ou o cafè? El gra de cafè canvia amb l'aigua bullint, l'element que li causa dolor. Pensa que quan l'aigua està en el punt d'ebullició alcança el seu millor sabor. Procura ser com el gra de cafè i quan les coses es posen mal, reacciona i fes que les coses del teu voltant milloren. Sempre serà ben positiu per a tu i per a aquells que t'envolten i pot ser pitjor per a aquells que no te tenen tanta estima.